avui, com deia a la convocatòria de mitjans, venim a presentar una mesura que és molt important per l'Ajuntament de Barcelona, una mesura que és molt important per tota la ciutat i en particular per l'àrea de feminismes. Podem anunciar perquè ja s'ha aprovat per comissió de govern el procés d'internalització de 2 serveis de la ciutat, 2 serveis que són adreçats a dones, els PIATs i el SARA. Els PIATs són els punts d'informació i atenció a les dones i el SARA és el servei d'atenció i recuperació adreçat a la violència masclista. Per tant, estem parlant de 2 serveis essencials de la ciutat que, tal com entenem nosaltres, haurien d'haver estat serveis essencials també des de la seva configuració, però avui ens alegrem que a partir del dia 1 d'octubre tots aquests 2 serveis passaran a tenir una gestió internalitzada i per tant podem parlar que 55 treballadores, 21 treballadores dels PIATs i 34 del SARA passen a formar part de l'Ajuntament de Barcelona. Pensem que aquestes són bones notícies, primer perquè sí són serveis essencials, són els serveis a més que són la porta d'entrada a les dones de la ciutat, són serveis centrats en garantir els drets a una vida lliure de violència, però els drets de les dones de la ciutat de Barcelona. Som, com deia, els 2 que estan més adreçats a la porta d'entrada, es demana informació, es demanen diferents recursos i a més són els encarregats de la part d'atenció, una cosa tan sensible com l'atenció i la recuperació de dones que es troben o que s'han trobat en situació de violència. Són una bona part del circuit de violències de la ciutat de Barcelona, són 2 grans serveis i per tant celebrem que ha estat possible. Ha estat possible perquè aquest era un acord que teníem amb la CUP Capgirem Barcelona a través dels acords per l'aprovació de l'ampliació de pressupost d'aquest any i per tant també reconèixer que ha estat possible i que estem complint part d'un acord que òbviament compartíem per la importància dels serveis, perquè també suposa un pas endavant en la millora de condicions laborals de treballadores que òbviament són majoritàriament dones i per tant pensem que és important perquè també suposa una reestructuració de l'àrea de feminismes que es veu ampliada i que per tant esperem que amb aquesta ampliació puguem mantenir la qualitat d'un servei que ja tenia i ja era segons consideracions de les mateixes usuàries serveis de qualitat, però que ara com a serveis essencials podrem controlar directament la seva gestió des de l'Ajuntament i per tant també l'àrea de feminismes es veu ampliada i tindrem una nova etapa, comença el nou curs amb una ampliació de personal molt considerable. També posar en valor que suposa com una mena de reversió d'una dinàmica externalitzadora que hem tingut fins ara de serveis que ja des del començament se sabien que eren essencials, com el de l'atenció a la violència masclista, que són i que han estat com aquest processos molt complicats a dins de la casa, on han treballat diferents departaments durant mesos per fer possible que l'1 d'octubre obrim de nou les portes dels 2 serveis amb les 55 treballadores formant part de l'Ajuntament, però que és possible i que és possible fer aquest procés, passar a un nou model que entén els serveis essencials de l'Ajuntament com una responsabilitat directa, però que també entén que n'hi ha serveis que s'han de treballar conjuntament amb el tercer sector, amb la societat civil i que per tant l'anàlisi parteix de que aquests sí eren 2 serveis importants, essencials i que volíem tenir la gestió directa. Per tant, avui anunciaríem una mica que s'ha aprovat i per tant el dia 1 d'octubre aquests 2 serveis passaran a tenir una gestió directa. No sé si m'he deixat alguna cosa, si et sembla. Faig jo l'altra part i després fem preguntes. Sí, bé, com ja ha dit la Laura, això era un acord que s'havia arribat en el marc de la modificació pressupostària i que parteix també d'un mateix prisma d'entendre que aquells serveis que són essencials de la ciutat de Barcelona, com són tots els serveis que depenen que hi ha en el si del circuit de violències masclistes, cal que hi hagi una gestió directa per part de l'Ajuntament. Cal que hi hagi una gestió directa per part de l'Ajuntament, però entenem que aquí no s'acaba l'objectiu d'una municipalització. L'objectiu de la municipalització és que després les treballadores també puguin participar de la presa de decisions i de com es desenvolupen
les línies de treball en el si d'aquests serveis i alhora cal també que hi hagi una millora qualitativa de les condicions de vida d'aquestes treballadores que passa per una millora de condicions laborals. Actualment aquesta millora de condicions laborals encara no s'ha donat, és a partir de l'1 d'octubre que es podrà començar a veure com es fan efectives aquestes millores laborals, perquè actualment les treballadores d'aquests serveis estan totalment precaritzades i estan en situacions extremes i per tant cal també que des de l'Ajuntament doncs ara es comenci aquest segon pas de millora de condicions laborals. Per tant, ara iniciem un procés pel que fa a aquesta municipalització, però també creiem que això ha de ser l'inici de tota una sèrie de municipalitzacions d'altres serveis, tant del circuit de violències masclistes com dels diferents circuits i dels diferents serveis de la ciutat que són imprescindibles pels veïns i veïnes d'aquesta ciutat.